Si hagués de dir qui és Marc Margènit, suposo que és un artista de Mollerussa, que va començar des de petit, sempre ha volgut ser productor musical i que havia ficat passió, moltes hores, molta feina i crec que, no ho sé, ha pogut desenvolupar tot allò que sempre ha volgut fer i constantment evoluciona a coses que li generen una inquietud interior i una satisfacció de poder aconseguir noves metes. Sweet on Close va néixer, en veritat, fa molts anys, vull dir, inclús abans que jo sigués molt conegut com a Marc Margènit. Jo tenia un MySpace en aquella època i jo sempre m'ha agradat fer coses que no són, diguéssim, enfocades a la pista de ball i tan techno o tan, diguéssim, tan de club. Tenia aquesta inquietud de fer coses més, com tipus més bandes sonores, electròniques, i vaig crear un MySpace i vaig ficar Sweet on Close i vaig penjar la música allà. Curiosament, el Sonar, l'any 2007, em volien portar i també no sé com van arribar, van fer cap amb aquell MySpace. I els va encantar, m'ha dit, volem això. I clar, el meu manager m'ha tocat, escolta, mira Marc, que m'ha dit el Sonar que vol que facis un live com a Sweet on Close, just com Sweet on Close, si és un MySpace que tinc allà, però els ha agradat molt, i jo, ostres, doncs, m'ho vaig preparar i sí, el Sonar del 2007, el Sonar de nit, curiosament per obrir, un escenari molt gran, vaig fer com la primera actuació pública de Sweet on Close. Jo em vaig quedar amb ganes de fer una mica més, amb més músics reals, perquè és una mica, barreja una mica música clàssica, banda sonora, amb electrònica, una mica aquest estil. Jo diria que és més tipus banda sonora. Llavors vaig fer el Sweet on Close Raw Ensemble, que ho vaig fer a Lleida, a l'Auditori de Lleida, que van ser 2 dies, amb una secció de 8 violins, percussió simfònica, un pianista, una arpa i amb un show de mapping en 3D. I la que va ser un èxit, allò va ser una passada. Recentment hem fet un nou projecte també presentat al Sonar, que es diu My Artificial Muse, que porta el concepte de si una musa artificial pot inspirar igual que una real. Com la intel·ligència artificial pot ajudar als processos creatius. No és una guerra, no és una disputa a veure què és millor, no. Es tracta de que col·laborin i que gràcies a la intel·ligència artificial es puguin aconseguir coses que faciliten a l'ésser humà el treball, inclús arribar a metes que abans no es podien haver arribat. My Artificial Muse is a project that we are presenting at Sonar Plus D in Barcelona. It's a 3-day performance where I'll be painting a huge mural painting using a really classical technique, which is oil painting. And the interesting thing is that I'm not the one deciding what I'm going to be painting. Instead, it's an artificial intelligence machine, an artificial neural network telling me what I'm going to be painting. This is a traditional music studio with his filter, really famous filter. Welcome to my tiny but lovely studio. Aulart neix amb el propòsit d'apropar a tothom la feina que hi ha darrere de l'escena de la música electrònica, la feina real. És una mica com voler educar tot allò que potser a vegades no es veu, que pot ser el treball d'un artista al seu estudi personal, és a dir, nosaltres anem a gravar als estudis dels millors productors del món,
portem un equip de càmeres professional, anem allà, preparem una masterclass dividida en capítols i ensenyem una mica tots els àmbits. Què vol dir tots els àmbits? Pues una mica la filosofia de treball, els hàbits que té, com ha arribat allà, les rutines, el hardware, el software, les tècniques que fa servir. Fem com una espècie, com un embolcall, un 360 de l'artista i com ha arribat a fer aquella música o part una mica de la carrera. I a mi m'ha agradat quan vaig començar anar als estudis o veure almenys vídeos dels estudis dels artistes favorits, veure com ho fan, que em parlessin, que em donessin consells, aquella gent que admiro i que m'agradaria saber com ho han fet. Que pot ser que potser jo ho faci diferent, però tindre el coneixement de gent que ho ha arribat a fer, perquè sempre dic una cosa, jo he estudiat enginyer de so, he fet grau superior, he fet diploma, he fet molt tipus d'estudis, però òbviament fer un estudi tampoc t'ensenya la metodologia, diguéssim, tradicional, t'ensenyen tot com s'ha d'ensenyar, però després ja venen artistes que agafen, no saben res de tot això, li donen una volta a tot i generen unes coses noves increïbles. I aquest tipus d'educació crec que també s'ha demostrat. No tot ha de ser tan tradicional. Sempre una persona que potser no té ni idea de música, inclús ni del software, però agafa el software, agafa uns sintetitzadors i tot, i te fa uns sons i és un número 1 mundial, que passa moltes vegades. No és una formació, diguem que és un complement amb una formació que un ha de fer. Tu has de saber agafar i fer servir tots els elements, tradicionalment, el perquè de cada cosa, i després està molt bé que vingui una persona i et digui mira, jo t'ho destrueixo tot i t'hi dono 4 toms. What is one of the biggest questions that we are facing as humanity? What does art mean outside of planet Earth? The Zero Gravity Band is a disruptive scientific and artistic project that starts exploring and experimenting with the potential cultural implications of what it would mean to leave planet Earth. Zero Gravity Band és un projecte que hem fet juntament amb l'Albert Barquer, que ha produït Quartis, i que una mica busca les implicacions culturals que implica deixar el planeta Terra. Com executarem l'art, com el percebim l'art fora del planeta Terra. I una de les coses més importants que ens diferencia és la gravetat. A l'espai no hi ha gravetat, el 2030 anem a colonitzar Mar, són viatges de 2 anys i mig. Com percebirem aquest art? Com l'executarem? Si vols pintar aquarel·la no pots, l'oli serà igual, l'acrílic també, la tècnica és la mateixa. Un piano clàssic no funciona sense gravetat. S'ha de tornar a fer un redisseny perquè el contrapès del martell se compensi d'una altra manera, que no sigui amb la gravetat. Els pianistes, quan toquen el piano, utilitzen la gravetat. Potser, diguéssim, molts instruments musicals s'han pensat segons la gravetat. O sigui, s'ha de fer un redisseny des de zero de què implica culturalment deixar el planeta Terra. I per mi és molt important, és un dilema molt important, molt grandiloqüent també, però que és imminent. O sigui, Virgin Galactic, òbviament SpaceX amb Elon Musk, Jeff Bezos d'Amazon també amb l'Origin, o sigui, estan tots ja venent tickets espaials. El 2021 es preveu que hi hagi un hotel a l'espai, vull dir, és com el next step, és el que ve ara. I segurament a nivell científic s'està investigant molt, però nosaltres busquem una mica més aquesta part creativa, aquesta part artística.